Bé, doncs us vull donar la benvinguda a tots vosaltres, tant a les persones que esteu avui en aquesta sala com a tothom que es pugui connectar en streaming, perquè avui tenim un acte de cooperació pel desenvolupament molt bonic que està farcit de coses interessants. Tindrem documentals, tindrem una taula rodona i també tenim aquí diferents actors que penso que poden enriquir-nos moltíssim. Perquè no només tenim els propis protagonistes de la cooperació al Senegal, sinó que, a més, també tenim el CASC, que és l'organització de senegalesos, que és la coordinadora de totes les entitats de Catalunya que treballen amb persones senegaleses i fan una feina molt bona. També comptem amb la presència en streaming o en virtual de les persones del Senegal que estan treballant coordinadament amb les nostres entitats. Aleshores, poquet a poquet, a mesura que vagi transcorrent l'acte, us aniré presentant els actors i, mentrestant, us dono la benvinguda amb la doctora Aurora Torrents, que ella és la degana de la Facultat d'Òptica i Optometria. I a continuació també tenim en el Salvador Piqueras. Ell és la persona responsable de l'Ajuntament de Terrassa, és el tècnic de cooperació i ell és un gran coneixedor de tota la cooperació que des de fa molts i molts anys, 30 concretament, es ve fent aquí a la Facultat d'Òptica i Optometria. Aleshores, doncs, sense més dilació, us deixo amb ells dos. Aurora, quan vulguis. Molt bé, doncs molt bon dia a tothom i moltes gràcies per la vostra assistència, real o virtual. La veritat és que em fa molta il·lusió estar aquí inaugurant aquest acte tan bonic. Cooperar, ajudar, doncs és una tasca que no té preu per qui la fa. I us ho dic perquè fins i tot jo particularment em sento molt orgullosa d'haver format part en el seu moment d'Òptics pel Món, de la segona o la tercera expedició que vam fer a Bòsnia, en aquell moment a Sarajevo, jo en vaig formar part, amb molts anys menys, però recordo l'Estel, el José, vull dir, alumne, la Laura Guissassola, ella no s'ha presentat, Laura Guissassola, professora de la facultat i creadora de les persones que va crear Òptics pel Món i que ja ha estat present des del primer moment, des de fa 30 anys. Doncs la meva participació va ser un any que vaig anar com a part d'una brigada que vam anar a Sarajevo, concretament, després de la guerra, i va ser una experiència increïble, a nivell humà, per tot allò que vam fer, per tot allò que vam veure que podíem fer i per tot el que vam arribar a aprendre i a compartir allà, dormint en aquelles lliteres que dormíem. Va ser una experiència inoblidable. I, per tant, jo, tot allò que em vaig emportar, crec que, ja ho he dit, no té preu, és molt valuós i, per tant, no puc fer res més que animar-vos moltíssim a que ho proveu, de veritat, perquè ajudar és de les coses més... Jo a vegades penso... Ara m'enrotllaré una mica, però això de l'altruisme, el fer el bé a la resta, el fer el bé a la resta de la gent o intentar fer el bé, és una cosa que també té un component egoista. Altruista té un component egoista, perquè som nosaltres mateixos que també rebem una grandíssima satisfacció i una grandíssima alegria pel fet d'estar fent allò. Aleshores, és un win-win total, que es diu avui dia, el win-win. Ajudar i sentir-te tu millor i veure com pots col·laborar a posar un granet de sorra, de bondat o d'ajut en aquest món en què vivim i que tantes coses encara ens fan falta i hi ha tant per fer que és una experiència fantàstica participar en un voluntariat i jo ja dic, vaig formar part d'Òptics pel Món, aquí estem també amb Ocularis, que també en forma una associació increïble que també fa moltíssimes coses i amb la qual també hi col·laborem, la facultat, també l'associació, no recordo el nom exacte, però de Senegal, el nom... CASC, això, l'associació CASC, gràcies, perdona. I penso que aquesta col·laboració i aquests actes com aquests moments de compartir aquestes experiències serà un matí molt interessant i res més, només això, dir-vos que estic molt contenta i que us convido de veritat a que si podeu i quan pugueu hi participeu en qualsevol activitat de voluntariat perquè és molt el que es pot fer, el que ens cal en aquesta societat i en aquest món i també molt el que rebreu, cadascú de vosaltres.
Ja està, Laura. Moltes gràcies, Aurora. Doncs, Salva, si vols explicar-nos una miqueta la teva experiència des de l'Ajuntament de Terrassa. En primer lloc, benvinguts a totes i a tots. És un plaer per nosaltres, per l'Ajuntament, poder donar la benvinguda a aquesta jornada, en aquesta facultat que és la llavor d'aquest àmbit de la salut visual aquí a la ciutat i a bona part de Catalunya, perquè, bé, el que és la salut visual per Terrassa doncs, és moltíssim. De fet, ara vam fer fa un parell d'anys el Pla Director de Cooperació, que és un document molt farragós, que us el recomano per si algun dia teniu insomni, i es va marcar aquesta salut visual com a un dels sectors estratègics i en una zona estratègica també com és a l'Àfrica, concretament al Senegal. I, com deia, aquesta salut visual que va néixer en aquesta mateixa facultat fa ja 30 anys, primer amb els òptics per Bòsnia, després amb els òptics pel món. Han viatjat per moltes zones, que jo recordi per Amèrica, per diversos països de l'Àfrica, i realment ha servit per fer fornades d'òptics i d'òptiques, no només aquí a Catalunya, sinó també en els països on s'ha desenvolupat els seus projectes. És per això que els que no ho sou encara us animo a participar d'alguna manera en aquests projectes de la mà d'aquest voluntariat que també ressaltava l'Aurora, que és, com deia, la llavor de la cooperació i de retruc d'un món molt millor. També destacar la tasca de l'altra entitat que ens acompanya, d'Ocularis, que dedica els seus esforços a formar professionals a l'Àfrica en col·laboració amb universitats, a través de graus, a través de màsters i fent arribar el que és la professió de l'òptica a indrets on habitualment no tenen aquesta possibilitat de poder-se formar. I és una tasca, el fet de formar persones en els països d'origen, realment hauria de ser una de les coses prioritàries per tothom qui vulgui fer cooperació. I tampoc vull oblidar altres que també han treballat en aquest àmbit, com podríem parlar de la Càtedra UNESCO de Salut Visual, que em sembla que la Laura hi va formar part també en el seu moment, o altres entitats també locals com la Fundació Ramon Martí Bonet, que també des de Terrassa fa aquesta tasca solidària en favor de la salut visual. Com deia, per nosaltres la salut visual és un tema cabdal i hem donat suport sempre que hem pogut i també en una zona important com és Senegal. Ara parlo de memòria, però diria que l'any passat des de Terrassa es van finançar fins a 6 projectes destinats a Senegal. Aquest any 2025, si tot va bé, seran 5. I agrair també la presència, en aquest cas, a la coordinadora de l'Associació Senegaleses de Catalunya, representada pel seu president, per l'Abdoulaye Seck, a qui també coneixem des de fa molt temps i que també és una de les persones que ha impulsat aquesta cooperació perquè sempre les entitats promotores aquí de la ciutat, de Catalunya, són importants, però també són molt importants tenir unes bones contraparts, és a dir, tenir un bon feeling amb la gent amb qui es col·labora i que al final han de ser qui s'aprofitin i que també empenyin a l'hora de fer aquests projectes. Ho deixaria aquí. Tenim moltes ganes de veure aquest documental, d'escoltar les experiències a la taula rodona. Esperem que sigui profitós i moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Salva. Moltes gràcies, Aurora. Clar, estem parlant de cooperació. Cooperació, com el seu nom indica, vol dir que s'estan treballant conjuntament entre 2 entitats, 2 parts, i per tant nosaltres també volem sentir la part del sud, de les persones que estan treballant en cooperació amb les nostres entitats avui presents, Ocularis i Òptics pel Món, i ara veurem un petit vídeo des del qual ens donaran una petita versió, un petit agraïment al doctor Badiane, que és el responsable del Programa Nacional de Salut Visual al Senegal. És a dir, fixeu-vos si en el Senegal li donen importància a la salut visual, que tenen un responsable de programa nacional. Això no passa a quasi cap país del món. Per tant, estan plenament integrats, tenen la sensibilitat en l'àmbit de la nostra tasca de la salut visual. I també tenim a la doctora Aissatou, que és la responsable dels estudis d'òptica a la Universitat Iba Der Thiam i, per tant, ells dos ara ens parlaran a través del vídeo que jo vaig engegar. Nous remercions l'ONG OXO pour la collaboration avec le ministère de la Santé et de l'Action sociale
plus précisément avec le Programme national de promotion de la santé oculaire. Collaboration qui est axée sur le transfert de technologies, la formation, mais aussi la construction et les équipements. Collaboration qui contribue considérablement à l'amélioration de la santé visuelle de la population sénégalaise. Merci beaucoup. Nos remerciements à Ocularis pour son engagement à nos côtés dans la formation en optique, lunetterie et en orthopsie. Ce travail s'inscrit également dans les objectifs du développement durable, visant à améliorer la santé oculaire des populations pour l'amélioration de leur vie quotidienne, mais également leur épanouissement. Ces formations en optique, lunetterie et en orthopsie viennent augmenter l'éventail de formations proposées au niveau de l'UFR Santé de Thiès. Ainsi, par ces formations, nous mettrons à disposition des professionnels pour une meilleure prise en charge de nos patients. Molt bé. Doncs ara donarem pas a l'Estel Roig, que és la presidenta d'Òptics pel Món, i també donarem pas a l'Armand Valera, que és el CEO de la Fundació Ocularis. Aquestes dues entitats, perdoneu-me que personalitzi una miqueta la cosa que no he fet abans, seieu aquí, sisplau. Aquestes dues entitats són entitats amb les que hi hem treballat des de fa molt de temps i hem col·laborat en diferents països, no només a l'Àfrica subsahariana, sinó també en d'altres països, i tenim una experiència molt bonica. Des de fa molts anys m'encanta que estigueu aquí avui representats alguns estudiants, perquè us haig de dir que l'entitat Òptics pel Món abans es deia Òptics per Bòsnia, perquè a l'inici d'aquesta entitat és a la guerra de Bòsnia, i això va passar l'any 1995, fa una mica de temps. I aquesta entitat sorgeix d'estudiants, sorgeix de 15 estudiants que es van autoorganitzar aquí, a la facultat, sorprenent a tothom, sorprenent a la pròpia rectoria d'UPC, que mai havia vist una mobilització igual. Es va sortir a tots els diaris. Hi havia un sentiment de preocupació enorme a tot el país perquè mai havíem tingut una guerra tan cruenta i tan a prop. La teníem al costat d'Itàlia, en el següent país. I això ens va deixar colpits. I us haig de dir que aquesta organització formada per estudiants, el José Garrido també hi era, a l'Ajuntament de Terrassa ens va donar tot el suport i també la facultat. La facultat va ser una entitat que va estar sempre al costat d'aquests estudiants i d'alguns professors que hi vam participar. Com us he dit abans l'Aurora, això ha sigut una experiència inoblidable, que és veritat, que té molta part d'egoisme. Volem cooperar per tenir un punt d'ajut, però en el fons això ens canvia. I ajudar és la cosa més gratificant del món. Aleshores, partint d'això, jo ara us deixo ja amb l'Estel Roig i amb l'Armand Valera, que us explicaran una miqueta què fan ara, perquè no ens oblidem que avui estem aquí per parlar de la salut visual a Senegal i dels reptes i les sinergies de la cooperació al Senegal. Llavors, Estel, quan vulguis. Gràcies, Laura. Agraïts de poder ser aquí novament, per trobar-nos en aquest entorn tan acollidor, perquè en formem part des de fa molts i molts anys i de ser una altaveu novament per poder animar a la participació. Òptics segueix sent, és el que és pel que ha estat i què ha fet i per tothom qui ha participat. Ara mateix estem uns optometristes liderant-ho, però han passat abans que nosaltres moltes altres persones que han deixat el seu esforç, la seva ànima en tots els projectes on hem anat. Per tant, avui a Senegal hi som amb la mateixa actitud que des del primer dia, és a dir, donant-ho tot. Ui, jo em sentia superbé. Bé, doncs som aquí ara uns òptics optometristes amb una actitud similar a la inicial, és a dir, donar-ho tot per poder conduir projectes ara molt més savis. Abans hi havia una part de passió que compensava petites mancances que poguéssim tenir, perquè amb la passió fem 1000 coses i van sortir molt bé els projectes, encara ens podem preguntar com. I va sortir, no? O sigui, la suma de tot aquest punt de vehicular, participació, sinergies amb l'Ajuntament, recollida d'ulleres, doncs, fa el que vam fer. I ara arribem aquí una miqueta això, més tranquils,
més estructurats, potser, i més conscients de que estem fent una funció que no molta gent fa i menys en aquest àmbit. Per tant, es tracta d'aprofitar-ho, aprofitar aquest espai on estem per, de moment, amb la voluntat de ser-hi durant molt de temps, però part d'espai on la gent arriba, marxa, no som, o sigui, permanents, molt pocs, som els que estem ara fa un cert temps, que no hem marxat mai, però la veritat és que acompanyem a participants amb òptics optometristes, però també estudiants, a professors que vulguin, per participar en els nostres projectes. Per tant, tenim molt clar què volem fer i animem a fer-ho, no? Per sumar esforços. Però diguéssim que l'estructura la tenim. I la tenim doncs, amb aquest convenciment de que fem una feina molt vehiculada a través de finançament públic, per tant, seguint unes directrius molt clares de com hem de cooperar. És una cooperació en un sentit. Podríem fer-ho des de tenir una fundació, podríem ser una gran ONG i treballaríem potser a uns nivells diferents. Nosaltres som molt conscients que som més petitons i que gestionem una quantitat de diners raonable i ho fem de la manera que sabem fer. I per això, de moment, anem avançant sense pretendre 1000 coses, però també sabent que tenim molt de potencial i hem après a veure com responien els projectes davant de les nostres capacitats. Per tant, ara a Senegal hi arribem, després de 3 anys d'haver treballat a una zona que és més a l'interior, que és Tambacounda. Allà hi hem fet campanyes puntuals i ens hem organitzat a través justament d'una entitat que tot va néixer d'una sinergia entre senegalesos que havien vingut aquí, justament a Salt, que hi ha una comunitat bastant gran de senegalesos. Llavors es van coordinar i van crear una associació que és Amics de Bulembu i van començar els projectes per cooperar i desenvolupar un petit poblet d'allà. Clar, això pot dir, bueno, això és una acció local, quin sentit té? Doncs en té molt, perquè és l'antiga cooperació bilateral. És clarament que els senegalesos d'aquí ajuden amb catalans nascuts aquí a fer projectes concrets en aquest petit poblet. Aleshores, desenvolupen l'escola, desenvolupen la salut ocular i la salut al post de Santer i altres àmbits com l'horta i tal, que a poc van anant construint i s'adonen que la salut visual, concretament algunes metgesses d'aquesta entitat, s'adonen que la salut visual no està coberta, sobretot catarates, molta presència de catarates i altres patologies oculars no ateses. Clar, estem parlant de salut ocular, que no és visual, però que sovint també està fortament afectada a molts països. Aleshores, ens coneixem, ens demanen treballar-hi, a veure què es pot fer i acte seguit nosaltres ja pensem de manera molt més àmplia. És a dir, sí, tenim en ment donar una atenció visual, però també no deixar de banda treballar perquè pugui ser una atenció ocular. I el Senegal està estructurat de que els sistemes de salut on poden oferir aquest servei és als hospitals. Per tant, com que no té sentit fer un poblet, que és Bulembu, ens n'anem a Maca, que és la ciutat més propera. I allà ens comencem a organitzar directament amb l'hospital. Actualment hem creat el servei de salut ocular i hem forçat que el senyor Badian porti temporalment un tècnic ocular qui és que ha de fer la funció de cobrir les necessitats oculars mèdiques de la seva gent, amb l'esperança, potser al juny, de que hi arribi una persona permanentment. Per tant, les nostres accions han sigut de tal manera de construir tot l'espai. Diu, ara ja ho tens a punt, tens un servei, hem muntat un taller de muntatge d'ulleres i, evidentment, el tècnic l'estem invitant perquè arribi la persona qui ha de fer aquesta funció, perquè a nivell de salut pública ho fan els tècnics de salut ocular. Per tant, aquí estem treballant en aquest aspecte. I, posteriorment, la idea és anar avançant, que després en parlarem potser a la taula rodona, en altres àmbits. La idea de fer escoles, estudis poblacionals, atenció a fer campanyes, però ja pensades que les gestionaran ells. Per tant, la idea és aquesta, seguir treballant a Senegal durant molt de temps, perquè ara que s'han creat sinergies amb el Ministeri, s'espera que ells també ens orientin una miqueta cap a on anar. Llavors estem oberts a seguir. L'aparador de Maca ha servit perquè vegin la possibilitat que hem
les nostres capacitats, què hem pogut fer. I la veritat és que, clar, sorpresos del muntatge que hem pogut, perquè realment tots estem acostumats potser a anar aquí a un servei d'òptica, tots estem aquí acostumats a anar al metge i que ens visiti l'oftalmòleg. Clar, això encara està molt a les beceroles a Senegal. I llavors nosaltres seguirem aquí pendents de l'enfoc que ens vulguin donar des del Ministeri i amb ganes de que tothom que hi vulgui participar ho pugui fer. Em preguntàveu, no? Júlia, Laia i Max, que els acabo de conèixer avui. Però què? Unes preguntes, 1000 preguntes? Doncs a poc. És anar aprenent, anar escoltant i anar participant i anar coneixent-nos, perquè en el fons tot són relacions. Tot són relacions. O sigui, ens coneixem de fa 1000 anys i amb ganes de seguir sent-hi, no? I anar creant, doncs, això, converses i preguntes i ajudes i la veritat és que és molt maco. És un projecte molt bonic. I no sé què més dir. No sé si voleu que us expliqui més coses. No sé si... Després a la taula rodona igual surten més idees. D'acord. Molt bé, gràcies, Estel. L'Armand, que és el CEO d'Ocularis, ens explicarà una altra versió de la cooperació molt més basada en la formació, el training, el formar formadors, perquè al final no ens oblidem que no volem generar dependències, amb la qual cosa aquesta és una cosa essencial. I ara l'Armand ens explica què és el que fan Ocularis. Gràcies. Em recolzarem una presentació, perquè si podreu veure alguna imatge. Oh, i tant. Sí? Bueno, primer de tot, agrair a la facultat, sobretot també a l'Ajuntament, que és gràcies amb qui estem realitzant aquest projecte. Comentar-vos que des d'un inici l'ONG va començar a treballar al Senegal gràcies també a la càtedra UNESCO, que va ser qui ens va convidar a anar a Senegal. Nosaltres veureu en aquest PowerPoint que bàsicament vam començar a Moçambic, d'acord? Però sí, si vols passar. De fet, Ocularis no només és la part d'òptica, sinó que és part d'oftalmologia, òptica i pròtesis. Per què pròtesis? Perquè en la part d'oftalmologia ens vam crear amb la part d'oculoplàstica. Oculoplàstica és la part de l'òrbita. El que principalment tractem en els països africans són els tumors, en tema de retinoblastomes i en tema de traumatologia, quan es lleva un ull o es clava una branca o qualsevol cosa que és molt més comú allà que aquí, pel medi que tenen, per com juguen els nens, per com es desenvolupa tot, doncs els problemes d'òrbita són molt comuns. Quan hi ha un problema d'òrbita, generalment hi ha que extreure el globus i hi ha que col·locar una pròtesis. Si no, la cara cau i queda desfigurada la persona. Aleshores vam començar amb la part d'oftalmologia a Moçambic. I per què vam començar amb tot això? De la formació i no amb anar a fer accions més assistencialistes, que també n'hem fet a camps de refugiats, en zones on l'emergència és la que prioritza, aleshores has d'anar a guarir malalties immediatament. Però nosaltres creiem des d'un inici que la formació és la clau pel desenvolupament d'un país. Per què? Perquè si nosaltres anem cada any a fer aquest tipus d'accions, ens esperen cada any i ells no ho fan. Van acumulant pacients i nosaltres anem, ho fem. Van acumulant pacients, anem i ho fan. Aleshores, nosaltres, la premissa va ser, nosaltres vindrem cada any i portem 16 anys, des de 2009 que vam començar. Però sempre que vinguem, exigim que hi hagi gent del vostre país al costat nostre. Perquè encara que no sàpiguen fer les cirurgies o la retinoscopia, doncs volem que hi hagi una persona al costat del vostre Ministeri de la Salut, que sigui un empleat públic i que pugui absorbir el que nosaltres estem fent. Això ens està donant uns molt bons resultats. Per què? Perquè, si veieu, aquí a Espanya, en tema d'oftalmologia, hi ha 95 oftalmòlegs per milió d'habitants. Al Senegal, hi ha 1,7.
I a Moçambic no arriben, joder, Ànimo. perdó. I a Moçambic no arriben a un oftalmòleg per milió d'habitants. Això, teniu un mapa aquí també de la part d'optometria perquè veieu doncs, la configuració d'optometristes que hi ha per zona. A Espanya estem collonudament bé. Si veieu els números, penseu que en la zona d'Europa nosaltres estem molt per sobre. Si veieu els números de Senegal o de Moçambic, és brutal el que estem trobant. O sigui, no hi ha un optometrista per milió d'habitants a Moçambic. És que no existeix l'optometria. I molts de nosaltres, quan no hem entrat en aquest món, ni t'ho imagines. Si viatges una mica, ho comences a veure, que la gent no porta ulleres. Com en un país no porten ulleres? Per què no porten ulleres? No és perquè no les necessitin, perquè la prevalència sabeu que més o menys és la mateixa, excepte a Àsia, no? Però anar pel carrer i no veure ningú amb ulleres, doncs sobta. Aleshores, quan veus que no hi ha optometristes, ni hi ha botigues d'òptica, doncs ja comences a fer-te una altra idea, no? I per què no? Bé, doncs perquè no hi ha professionals, si no hi ha professionals no es poden detectar les malalties i un estrabisme d'un nen petit doncs es converteix en un estràbic brutal per tota la seva vida, no? O un miop té que deixar de treballar perquè no hi veu, o no pot caminar pel carrer perquè no són les voreres com aquí i hi ha enllumenats pel carrer, sinó que allà hi ha forats i és una vida doncs, molt més rural. No? Aleshores, al veure aquest problema i veure les indicacions de la IAPB, que és l'Agència Internacional per la Prevenció de la Ceguera més important del món, que recomana que el principal, a part de guarir les cataractes immediatament de forma assistencialista, és la formació, perquè se n'adonen que sense formació no hi haurà avanços. Per molts anys que hi anem cada any als mateixos llocs, no els hi traurem tots els seus pacients de tota la vida. Aleshores, com us deia, formem part de la IAPB, de Poder Ver, que és una societat aquí a Espanya, que us animo, si no la coneixeu, que fem un congrés cada 2 anys, on estem totes les ONGs petites, perquè les grans no s'han adherit, que lluitem contra la ceguera. I, com us deia, nosaltres el que fem és formar amb docents perquè puguin formar ells a la seva pròpia gent. Bàsicament, el que fem nosaltres són cursos, tant màsters com postgraus, com ara, a Senegal, recolzar amb la facultat d'optometria perquè puguin tirar endavant la seva facultat i els seus estudis, que després us explicaré. Però, bàsicament, el que nosaltres fem, 80% de classes pràctiques és anar allà, estar 2 setmanes cada 6 mesos, aproximadament, depèn del projecte, i després 20% classes teòriques des d'aquí. Com? Amb un e-learning i fent casos clínics amb els metges nostres d'aquí i els optometristes d'aquí. Tenim diversos projectes, en concret a Senegal els 3 primers, els altres 2 estan a Moçambic i per últim us parlaré d'un màster que hem creat per la facultat de la UPC. I després tenim diversos projectes a Moçambic que treballem directament pel Ministeri. El postgrau d'oftalmologia pediàtrica, aquest projecte el vam començar, com us deia, el 2014, tot i que abans, el 2012, vam intentar muntar aquest projecte gràcies, com us deia, a la Càtedra UNESCO. La Càtedra UNESCO va detectar la necessitat de formació d'oftalmòlegs pediàtrics a l'Àfrica subsahariana perquè no existeix. No hi ha res que puguin fer de formació en el seu entorn d'oftalmologia pediàtrica ni d'optometria pediàtrica. Aleshores, es van donar compte que amb els nens no els sabien tractar. Quin error hi ha de pensar? Que vinguin aquí i es formin. Sí, penseu que un metge, si ve aquí i es forma, no pot tocar. No pot tocar, només pot mirar. Com ensenyes a un metge a intervindre en una cirurgia o a treure un globus ocular o amb cirurgies més complexes? És impossible. Tenen que estar amb les mans a darrere, amb simuladors, i no és el mateix. Quan es troben allò al davant, has d'estar-hi tu al costat i dir-li, anima't, no és que tinc por, és que no sé si ho faré bé, estic jo. Senta't segur. Aquesta és la nostra forma de treballar, no? No fer nosaltres i que mirin allà. No, fes tu i jo t'acompanyo. Si hi ha alguna cosa que et bloqueges, jo estic aquí, no et preocupis, t'ajudem. I el mateix amb optometria. La refracció d'un nen
sabeu que no és la mateixa, un nen no col·labora, un nen no sap les lletres. O sigui, què us he d'explicar? Jo no soc optometrista ni oftalmòleg, però és molt complexa. Aleshores, aquest projecte el anàvem a començar a Mali, gràcies al contacte de Càtedra UNESCO, però a Mali va esclatar una guerra amb els tuaregs i ens vam anar a Senegal. Senegal va aixecar la mà i va dir a la nostra facultat, que és la més important de la zona francesa, si el voleu fer, tindrem gent de tota la parla francesa de l'Àfrica. I així ha estat. Com podeu veure, hem format amb 42 oftalmòlegs, han passat per totes aquestes edicions de Senegal, Burkina, Benín, Mali, Mauritània, Camerún, Guinea-Bissau i Txad. I aquest any hi ha més nous que encara no me'ls sé. Pots tirar endavant. A la part d'optometria, que pot ser la que més us interessa en tots vosaltres, doncs, fa un parell d'anys, com neix aquest projecte? Doncs dels vincles, no? Una de les professores que vam formar per la Facultat de Medicina per ser professora d'oftalmologia pediàtrica és la responsable ara de les llicenciatures d'optometria del Senegal, d'òptica i optometria, perquè estan separades, és sistema francès. És l'ortòptica. Què va passar? Que aquesta dona se'n va anar amb la facultat i s'ha trobat que no pot tirar endavant les llicenciatures. Per què? Perquè els professors que tenia, un li ha marxat, l'altre està de baixa i es troba ella sola i una altra per fer 2 llicenciatures senceres. És impossible. Va trucar a Ocularis i va dir, tinc aquest problema, m'ajudeu? I vam dir, intentarem ajudar-te. Aleshores, professors vostres d'aquí i altres professionals d'optometria d'altres zones d'Espanya ens ajuden a anar-hi i a fer de professors. Anem 2 cops per cada llicenciatura, 2 cops l'any, és a dir, anem 4 cops, i després els hi estem revisant tot el que és la llicenciatura, perquè és molt llarga, és molt farragosa, i estem intentant alleugerir una miqueta allò perquè sigui més amè. D'acord? Per altra banda, aquí a Moçambic, això és oftalmologia, no entraré, però això són els tumors, els retinoblastomes, les infeccions d'ulls que podem trobar-nos, les parpelles alterades. Això és el que treballem a Moçambic i com vam començar des del 2010. Ara estem creant el primer màster d'oftalmologia de tota l'Àfrica del Sud, diguéssim, que no existeix i esperem en un parell d'anys tindre'n, i formant amb els que seran els seus futurs formadors. I per altra banda, hi ha una universitat d'optometria al nord que els hi vam crear un màster d'optometria pediàtrica. Però aquest màster d'optometria pediàtrica de moment el tenen aturat. És molt polític. Com a tots els països, al nord i al sud solen ser idees bastant oposades, també passa a Senegal, amb la Casamance i amb la zona del nord, i tenen problemes per tirar-ho endavant. El màster el tenen, ells estan formats i quan aconsegueixin salvar tots aquests problemes més burocràtics i polítics, doncs podran tirar-lo endavant. Però, de moment, ja tenen aquest màster. I després el curs d'optometria i refracció que estem fent directament pel Ministeri, perquè el Ministeri ens diu tinc gent, està treballant, però no en saben de tractar nens. Llavors hem dit, no cal que facin un màster. Ajunteu amb 10 o 12 d'una regió, els formem amb 2 que siguin futurs formadors i aquests podran formar amb altres d'altres regions. I estem en aquest projecte. I per últim, doncs, el tema de les pròtesis. Com és una cara d'algú que ha perdut un ull o que el té i no va. I si els veieu amb 40 o 50 anys, aquesta cara és molt pitjor, perquè tot cau. Cau la parpella, cau la cella, cau tot. I com canvia la vida amb una pròtesi. I després, els que sou estudiants, animar-vos a conèixer que estant a Àfrica ens vam adonar que estàvem creant màsters en optometria pediàtrica quan a Europa no existia cap màster en optometria pediàtrica. I vam dir, estem venint aquí baix a crear-los i a dalt no ho tenim. Què podem fer? Sant Joan de Déu és un aliat nostre perquè el Servei d'Oftalmologia és qui va crear aquesta ONG. Aleshores, les pràctiques es fan a Sant Joan de Déu i la teoria es fa online. Ja anem per la segona edició d'aquest any i teniu 9 alumnes inscrits i d'això hi ha una assignatura aquí de cooperació internacional, que des del nostre punt de vista creiem
que dintre de la llicenciatura fer una crida a, com a mínim, tindre una assignatura o uns tips, no?, que siguin per explicar una miqueta el que estem explicant aquestes dues entitats avui mateix, no? I, bueno, poc més. Convidar-vos a que podeu animar-vos a vindre amb una ONG amb l'altra. La nostra és més complexa, s'ha de tindre experiència clínica, perquè anem a formar metges amb optometria pediàtrica, optometria, i anem a formar optometristes que són professors d'universitat i gent que ja té el nivell, no? Llavors, alguns estudiants que surten de la llicenciatura requereixen més pràctica per poder vindre amb nosaltres. Però els estudiants de màster, que ja són gent en pràctica, doncs normalment són els que més acollim. Així que moltes gràcies. Espero que gaudiu també ara del documental, que l'hem fet en primera persona senegalesa. Parlen ells, no parlem nosaltres. Ocularis és testimonial i els hem donat la paraula amb ells perquè expliquin els seus problemes de salut visual des de la primera persona. Moltes gràcies, Armand. Gràcies. Doncs ara, tal com ell us ha explicat, donarem pas a algun documental. Però prèviament, el Miquel Carrillo, que és el president de Nadir Perspectiva SCCL, que és una cooperativa... Hola, bones. Tens el document. Avui no puc... Tenim, tranquil. Hola, bones. Avui no puc ser amb vosaltres a la presentació de Tots els ulls, però sí que volia, i m'han demanat, però també a mi m'agradava fer-vos algunes paraules de presentació d'aquest documental, una mica per contextualitzar la feina que hem fet i què significa i què vol explicar. Agrair-vos que sigueu a la presentació, espero que el disfruteu molt, però abans, doncs això, introduir algunes cosetes que crec que són importants del documental. El que veureu és l'activitat, la feina conjunta dels professionals del Senegal, de l'Hospital Infantil de Llamaillot, a Thiès, una hora més o menys de Dakar, del Gran Dakar. És una urbe immensa, amb molts problemes, però que probablement no sigui el lloc amb més problemes de tot el país o amb menys perspectives per tirar endavant i tenir una vida digna, entre elles amb accés a la salut visual. Com diu el documental, Llamaillot és un punt de trobada de camins de tot el país on s'intenta fer accessible l'accés al dret a la salut visual per tot una colla, tot un equip molt potent de professionals, de metgesses i metges, d'oculistes, oftalmòlegs, optometristes, etc., que estan, com dic, treballant perquè en aquella cruïlla de camins la gent pugui tenir una possibilitat d'accés a aquest dret. El documental explica precisament això, aquesta feina, i jo vull donar-li molta importància a aquest enfocament que intenta reflectir el documental, més enllà de l'experiència personal, de les famílies, dels pacients, de les persones que estan ateses dintre d'aquest esforç que fa l'hospital i que fa Ocularis, per suposat. Jo vull treure i posar accent en aquesta feina que tant Ocularis com l'equip de professionals de Llamaillot estan fent des d'una visió d'accés al dret, no de simplement aportar un esforç puntual i que rau en la dedicació puntual, com dic, de professionals que puguin venir des d'Espanya, des d'altres països, sinó en aquest enfocament de construir capacitats al Senegal, com a d'altres països, en aquest cas al Senegal. Això és molt important, aquesta idea de que no cal substituir una sanitat, un sistema de salut que encara no ha arribat a uns estàndards mínims al país, sinó que al contrari, el que cal és ajudar a que aquest sistema, contribuir a que aquest sistema assoleixi aquestes capacitats imprescindibles perquè en algun moment tothom al país tingui
vegi complert aquest dret d'accés a la salut. Això jo crec que és realment el gran debat que hem tingut a la cooperació durant molts anys, no? Què és el que estem fent? Estem fent caritat o estem aportant allò que ens sobra, el temps, els mitjans que podem disposar a les nostres vacances o que podem d'alguna manera descomptar del nostre benestar, o realment ens estem involucrant en la construcció d'uns drets amb els titulars de responsabilitat, obligacions, treballant també amb els titulars d'aquests drets, o bé contraposar aquestes dues idees. De vegades ens sembla que aquestes accions puntuals, repetides moltes vegades durant molt de temps, que porten que graduen ulls o que atenen a persones que tenen diferents malalties, no importa si és la salut visual, si és l'odontologia, etc. Doncs això és molt més efectiu, té un impacte molt més immediat, però en el fons el que acaba construint de manera sostenible un sistema de salut o un sistema de provisionament d'aigua o mitjans econòmics, etc., és aquesta visió de donar suport als sistemes que a la llarga continuaran proveint aquesta mena de serveis bàsics per a la provisió de drets humans, com en aquest cas la salut visual. Jo m'agradaria posar molt en valor la feina d'una entitat com Ocularis, molt petita, modesta diria, amb molts problemes, però que jo crec que de manera molt encertada aposta per construir de la mà dels professionals amb una mirada molt horitzontal, molt respectuosa, posant tota una experiència, tots uns coneixements que tenen els professionals espanyols que participen en la seva acció, com posen a disposició i s'adapten a través dels mecanismes d'una col·laboració acadèmica, però també professional, d'aquest acompanyament, com s'adapten i com van creixent de la mà o com van facilitant aquest creixement als professionals que estan al Senegal i que són els que al final, dintre del sistema de salut públic del país, són els que tenen una possibilitat de mantenir aquest servei cap a la població. Crec que és molt important, m'agradaria que amb aquest documental, i aquí acabo, es pogués fer aquesta reflexió, que encara no importa probablement la mida o el volum de l'ajuda, però que si aquesta ajuda està ben enfocada té un poder de transformació molt gran. Us agraeixo molt que el pugueu veure, repeteixo, espero que el pugueu gaudir i que serveixi per aquesta reflexió de com hauria de ser una cooperació enfocada en drets humans. S'ha acabat abans d'hora. Bé, ara passarem al documental directament, que aquest sí que és una miqueta més llarg. On peut compter actuellement une centaine d'ophtalmologistes au Sénégal pour 17 millions d'habitants. On n'arrive pas encore à avoir un ophtalmologiste par région. La majorité des Sénégalais formés sont malheureusement restés dans la capitale.
Concernant la situation des ressources humaines, il y a beaucoup d'efforts qui sont faits, puisqu'en ce moment, nous sommes à plus de 70 ophtalmologistes, précisément 74 au niveau du Sénégal. Et le ratio qui est permis par l'OMS est atteint, mais il y a des petits défis qui sont à relever, c'est la répartition géographique. Donc toutes les régions aient quand même un ophtalmologiste et la majorité aussi est située entre Dakar et Thiès. Concernant la situation de la cécité, la cataracte est la première cause de cécité au Sénégal. Et il y a plus de 35 000 à 50 000 cas qui sont recensés tous les ans. Et la deuxième cause, c'est le trachome. L'examen, on peut examiner 5 patients par jour maximum. Maintenant, les opérations également, on essaie de limiter les patients à 5. Donc, des fois, on se retrouve avec 10 patients au programme, donc 5 examens sous AG et puis 5 chirurgies. Mais il faut aussi savoir qu'on a malheureusement, on n'opère pas tous les jours, on n'opère que 2 à 3 fois la semaine. Donc, on se retrouve avec une longue liste d'attente, beaucoup de patients qui ne se font pas opérer aussi rapidement qu'ils le souhaiteraient ou que nous le souhaitons. Donc, voilà, c'est les réalités du terrain. Il faut savoir que Diamniadio, c'est un peu un carrefour entre Dakar et les régions. Et en général aussi, en région, il n'y a pas vraiment d'ophtalmopédiatre, donc ils nous les envoient. Donc oui, on reçoit des patients d'un peu partout. La cataracte chez l'enfant, la cataracte chez l'adulte, le glaucome chez l'enfant. On a énormément de patients qui ont un glaucome congénital et quelquefois les tumeurs. Mais c'est plus la cataracte qu'on rencontre ici. Depuis que je suis à l'hôpital pour enfants de Diamniadio, j'ai vu qu'effectivement, il y a un grand besoin. Il y a un grand besoin. C'est vrai qu'ailleurs, dans les autres hôpitaux, peut-être on ne le sent pas. Mais à Diamniadio, vous avez vu le nombre d'enfants qu'on reçoit là-bas. En ce qui concerne l'ophtalmologiste pédiatrique, là, c'est vraiment la quasi-rareté d'ophtalmologistes pédiatriques. C'est avec le DU d'ophtalmopédiatrie qu'on a commencé à développer. On peut dire que depuis 5 ans, une dizaine d'ophtalmopédiatres ont été formés pour la prise en charge des enfants. En plus du plateau technique, il faut de bons spécialistes, bien entraînés, au fait de nouvelles technologies, pour pouvoir prendre en charge, améliorer la santé visuelle de nos populations. Et comme nous sommes dans la formation, il nous faut développer ces volets. Mais en plus des ophtalmologistes, il nous faut des auxiliaires à côté des ophtalmologistes qui peuvent les accompagner dans la prise en charge des patients. Et c'est de là qu'on a mis en place ces licences d'orthopsie pour le dépistage, la rééducation visuelle et la licence d'optique lunetterie pour équiper nos patients en lunettes de bonne qualité pour améliorer leur santé visuelle. Il y a ce que l'on appelle le principe des 3 O, l'ophtalmologiste, l'orthoptiste et l'opticien. Donc ces 3-là vont ensemble. Étant ophtalmologiste seul, nous ne pourrons pas encadrer les orthoptistes et nous avons cherché une collaboration avec des orthoptistes, des optométristes pour pouvoir développer cette spécialité au Sénégal. Et Ocularis nous a proposé ce partenariat et nous avons commencé notre partenariat au niveau de l'UFR Santé de Thiès depuis 2022.
dans mon cabinet, je dois le référer. Nous sommes des ophtalmologistes et nous voulons former des orthoptistes. Donc, sur le plan pratique, nous avons besoin d'être en contact avec des praticiens qui pourront apprendre à nos étudiants les gestes qu'il faut pour pouvoir dépister et traiter les pathologies oculaires. Donc, Ocularis nous a apporté cette expertise. C'est une collaboration de donnant-donnant, comme on dit. Donc, tout le monde y gagne. Ocularis nous apporte beaucoup dans la formation. D'abord, c'était la formation des formateurs avec nos maîtres, Moussa et Satouane. Ensuite, la formation des médecins pour le diplôme d'ophtalmologie pédiatrie, le DU, et la formation des étudiants qui sont en licence d'orthopsie et d'optique, l'UFR Santé de Thiès. En même temps aussi, ça permet aussi à Ocularis d'avoir plus de visibilité, d'avoir une idée de la santé oculaire. Ça, c'est un patient qui a été opéré. C'était un strabisme qui n'a pas été traité dans l'enfance. Donc dans ce cas, il n'y a pas un œil qui domine l'autre. Donc les deux yeux peuvent prendre la fixation. Donc le cerveau travaille avec les deux yeux. Donc c'est un bon cas. Le principal problème, c'est un préjudice esthétique. Maintenant, si on prescrit les lunettes, après avoir corrigé la participation accommodative, maintenant il va rester un angle résiduel. Et c'est cet angle-là qu'on a essayé de corriger par la chirurgie. Vos impressions? Machallah, ça s'est bien passé. J'ai repris mon travail en plusieurs films. Je fais ici des extras, je fais des domiciles dans les maisons et aussi je fais des autres. Je suis plus confiante, franchement parler. J'avais pas peur, mais j'ai vu la différence. La différence avant de faire l'opération et maintenant. Parce que là, quand je te vois, tu ne me regardes pas bizarrement. Parce que quand je te regardais, tu regardes ailleurs. C'est comme si que je regardais ailleurs. Et tout le temps, on ne me le disait pas, mais je le sentais quand je parlais à quelqu'un. Mais là, quand je parle à quelqu'un, je vois qu'il me regarde en face et moi aussi, je le regarde en face. Je suis plus confiant de moi. Et aussi, automatiquement, j'ai eu un changement dans ma vie. Ça m'a commencé depuis à l'âge de petite. Mes yeux se font rouges. Après, ça me gratte. Si ça me gratte, je mets mes bras un peu. Après, j'ai grandi. Ça ne fait pas mal. Mais si je marche dans le soleil, j'ai un peu mal à vue. J'ai fait la première année de restauration. J'ai toujours aimé la cuisine. C'est pour cela. Parce que je ne fais pas les études. À l'année que je suis en train d'étudier, mes yeux me font mal, je ne vois pas. Après, j'ai arrêté. Tout le temps, quand je revenais à l'école, ils me disaient « Pourquoi tu regardes comme ça? Pourquoi tu regardes comme ça? Tu es comme un aveugle. » Après, je lui ai dit « C'est seulement que je suis malade, c'est pour cela. Je ne sors pas, c'est pour cela que tout le monde me connaît. » Des fois, je rentre chez moi, on me dit « Toi, tu es nouveau ici. » Et j'ai fait maintenant, depuis 2012, on est à Dakar. Il n'y a pas beaucoup de monde qui me connaît. Parce que c'est un peu fermé dans ma vie. Il a arrêté un an ses études. Après l'opération, il a repris ses études. Il avait une maladie qui s'appelait cataracte. Mais je croyais que c'est la myopie. C'est que nous sommes des Africains. Si tu as une maladie, la première chose qu'on te dit, c'est d'aller chez les marabouts. Voir les médecines traditionnelles. Mais moi, je n'ai jamais allé dans les médecines traditionnelles. Et quand je suis allée à l'hôpital de Diamniadio, on trouvait que c'est du cataracte.
j'ai poursuivi ses rendez-vous. Après, on a opéré ses 2 yeux. Alhamdulillah, il a réussi cette année-là. Il devait faire l'enfant 6e. Je suis vraiment heureux d'avoir mon fils voir correctement avec ses amis. Parce qu'avant, c'est des habitudes d'enfant. On l'appelait l'aveugle du Dara. Ça m'a vraiment touchée. Aussi, même dans le quartier, les enfants l'appelaient l'aveugle. Des fois, il revient à la maison en pleurant, en me disant que maman, mes amis m'appellent l'aveugle. Mais je dis, tu n'es pas l'aveugle. Inch'Allah, on va l'opérer tes yeux. Tu vas revoir comme avec eux. Mais grâce à Dieu, tout est réalisé à cause du bon hôpital. C'est une nouvelle patiente. C'est le professeur Mamour qui l'a demandé de venir ici. Donc avant qu'on ne fasse la consultation, elle vient ici d'abord. On prend son acuité et puis on fait la réfraction et la tension. Voilà. Nous sommes des orthoptistes et l'orthoptiste c'est une profession paramédicale sous la responsabilité de l'ophtalmologue. Donc nous, ce qu'on fait le plus, c'est le dépistage. Et ça fait partie du dépistage visuel. Donc nous faisons le dépistage, la rééducation, la réadaptation et le bilan orthoptique et l'exploration visuelle aussi. Ok, donc nous sommes allés faire la consultation avec le professeur Aïssatou Wane, professeur Mahmoud Dian, les étudiants en optique lunetterie et les étudiants en licence d'orthopsie aussi. Nous sommes allés avec nos camarades d'ocularistes. Donc nous avons fait la consultation gratuite pour les élèves du Dara. Donc actuellement nous avons recensé toutes les corrections. Voilà. Et puis nous avons fait les commandes. Voilà. Donc maintenant les commandes sont prêtes. Nous allons aller là-bas pour distribuer les commandes. Nous sommes des produits de la communauté. On a fait des études grâce aux impôts de la population. Donc il faut qu'on rende à cette population-là ce qu'elle a fait pour nous. Depuis nos tout petits jusqu'à nos études supérieures, universitaires, jusqu'à devenir des professeurs agrégés. Donc c'est pourquoi, de temps en temps, on fait des descentes dans des zones reculées. On peut aller jusqu'à 500 km de la capitale pour faire des consultations, des interventions chirurgicales. Donc on va vers cette population-là démunie pour les soigner. On va aussi dans des écoles pour faire des dépistages, qu'on appelle les screenings. Nous en avons déjà fait avec Ocularis dans des villages. C'est une grande école, c'est 18 classes. Mais parmi ces 18, il y a 12 qui sont inclusives. Et dans ces 12 qui sont inclusives, nous avons pris les A, les 6, où on a mis des enfants déficients et des enfants non déficients. C'est aussi qu'on les apprend à se déplacer, à prendre contact avec les autres élèves, à se socialiser. Tout ça, ça se fait aussi. Donc ici, la réglette est composée de 6 points. Donc à partir de ces 6 points, on va écrire le caractère qu'on veut. On parle de caractère pour le braille, mais pour les élèves, on parle de lettres, les lettres de l'alphabet. On écrit ça après. La première génération, ils préparent le bac. Et vraiment, ils parviennent à suivre et ils parviennent vraiment à dominer les autres élèves. Parce que dans les écoles spécialisées, l'élève va se mesurer uniquement avec des déficients.
Et dans la société maintenant, la société n'est pas faite uniquement de déficients. Parce que dans la vie, il ne va pas se mesurer uniquement avec des déficients, mais il va se mesurer avec les autres. Et là, maintenant, l'inclusion nous permet maintenant donc vraiment d'avoir ces enfants-là. Et maintenant, ces élèves déficients-là, ils sont aidés par leurs camarades. Chaque élève a un tuteur. Et le tutorat maintenant se fait d'une manière naturelle. On y parvient donc petit à petit. Parce que la sensibilisation, surtout, donc, ça passe d'abord au niveau de la classe, ensuite au niveau de l'école. Et maintenant, chaque élève habite dans un lieu, dans un quartier. Donc là, lui, il va sensibiliser. Parce qu'auparavant, vraiment, lorsqu'on prenait les premières générations, c'était difficile pour nous. Et c'était difficile aussi pour les élèves. Parce que là, ils ne pouvaient pas imaginer un aveugle qui va à l'école et qui travaille. Ils ne comprennent pas que ce n'est pas les yeux qui apprennent, mais c'est l'esprit qui apprend. On m'a prescrit les lunettes hier. C'est bien roulé. On m'a prescrit les médicaments. C'est hier que j'ai cette opportunité. Parce que depuis mon enfance, je ne suis pas allée à l'hôpital. Il y en a beaucoup de filles dans ma classe qui ont un problème de vision, mais elles n'ont pas encore eu la lunette parce qu'elles n'ont pas suivi. Quand je faisais les examens, le docteur m'a dit, tes yeux là, si tu ne le soignes pas, tu vas avoir une cataracte. Le docteur m'a dit ça. Et je le remercie bien parce qu'il m'a beaucoup aidé. J'avais un bon mémoire. Mes études, je l'ai arrêté parce que je n'avais pas les moyens pour acheter mes lunettes et je ne voyais pas bien. Après, j'ai arrêté les études et j'ai passé le temps à la maison jusqu'à 3 ans. Et j'ai commencé à faire ma formation et je travaille beaucoup. Je veux progresser dans la vie pour réussir. Pour voir si l'enfant a une pupille blanche, si l'enfant a une mégalocornée, il faut apprendre à regarder. J'ai été formée au Sénégal. Je le crie souvent sur tous les toits en me disant je suis un pur produit sénégalais. J'ai fait toutes mes études au Sénégal. J'en profite vraiment pour rendre grâce à mes maîtres. C'est un grand record. Si Thiès, en 10 ans, a formé 5 ophtalmologistes, j'espère que vous n'allez pas freiner notre avancée en ophtalmologie. Tant qu'on pourra faire la promotion de la santé oculaire, on le fera. L'ophtalmologie est plus une passion pour nous qu'un métier. Molt bé. Doncs la veritat és que hem trobat que aquest documental ens ha ajudat molt a acostar-nos a la realitat del Senegal, tant pels testimonis dels pacients com pels professionals. I ara el que farem serà la taula rodona que tenim prevista per avui i convido a que pugin a la taula, sisplau, a l'Estel Roig i la Sandra Bustos. L'Estel, com ja us he dit abans, era la presidenta d'Òptics pel Món i la Sandra és la vicepresidenta. També m'agradaria que pugés la Catherine Zurcher, que és la directora de projectes d'Ocularis. Catherine, encantats de tenir-te. Per la part de la Facultat d'Òptica i Optometria tenim el Francisco Burgos, nosaltres Cisco, si no et fa res, et direm així, vicedegà de Comunicació i de Compromís Social de la Facultat d'Òptica i Optometria, i Abdoulaye Seck, que ell és el president de la Coordinadora d'Associacions Senegaleses de Catalunya, que és el CASC. Si preneu seient, sisplau. Val, doncs moltes gràcies a tots per ser aquí avui amb nosaltres. Us faré algunes preguntes
perquè ens ajudeu a entendre una miqueta les coses. La primera pregunta que us volia fer, tant a Òptics pel Món com a Ocularis, que contesti qui li sembli millor, sisplau, obert. Clar, òbviament, hem evidenciat que existeix una manca real d'accés a la salut visual, sobretot a les zones rurals. Però volem saber si hi ha molta diferència entre el que passa a les zones rurals i el que passa a les grans ciutats. Clar, ara, veient el vídeo, hem vist uns equipaments estupendos i hem vist uns llocs que estaven molt bé. Llavors, voldríem que ens expliquéssiu una miqueta la vostra opinió sobre si existeix aquesta diferència o no i aquesta situació actual. Comences tu, Caterin? Hola, buenos días. ¿Sí? ¿Cómo se hace? ¿Así? ¿Hola? Sí. Pues sí, hay claramente una gran diferencia entre las zonas rurales y las zonas que son como la capital o Thiès, que también Thiès es una región que está entre otras regiones, o sea, nos acercamos a una descentralización que no está total. Por supuesto, en algunos proyectos no podemos hacer todo en descentralización porque se necesita, no sé, se necesita una carretera para llegar, se necesita una logística, se necesita, por ejemplo, la refrigeración de algunos, ¿no? Medicación, etcétera, lo que impide tener todo digamos, un hospital como podríamos tener en Dakar, en todos los lugares. Pero sí, la descentralización es un punto esencial de la cooperación internacional y trabajamos para eso. Nosotros, por ejemplo, todo lo que ha sido universidad, como trabajamos con las universidades, necesitamos las universidades, ¿verdad? Entonces, Thiès es una descentralización de Dakar donde hay una universidad que acompañamos. Pero este año, hablando con el coordinador de la salud visual, hemos visto que hay realmente un problema de hacer que toda esa gente que está formada en la universidad se vaya ¿verdad? En el medio rural y se vaya a vivir allá, lleva a su familia, etc. Entonces, hemos pensado cómo podíamos formar a la gente que ya trabaja allá para darle la oportunidad de quedarse, ¿no? De que las personas formadas se quedan allá. Y este año vamos a hacer un viaje de prospección para justamente un proyecto de formación de oftalmología y de optometría para la gente del Ministerio de la Salud Ocular, que está allá en cinco regiones diferentes. ¿Vale? Y ha sido siempre y en todos los países del mundo es el mismo problema, ¿verdad? Seguro que aquí pasa también y en Suiza, de donde vengo, en todos los lugares, la gente no quiere ir a los lugares rurales cuando han hecho buenas formaciones en la capital. Y sí sigue preocupando, bueno, todo el mundo internacional. Sí, Òptics ho ha evidenciat clarament. El fet d'haver actuat primer a una zona molt allunyada de la capital ens ha fet veure ja molt plausible la necessitat evident de falta, bueno, hi ha falta de mitjans generalitzats. Clar, l'accés a la salut visual i ocular hi ha molts estrats, no? Llavors, els oftalmòlegs potser estan a la capital de Tambacounda, però llavors després les subregions tenen potser un tècnic de salut ocular, que hem dit que són infermers especialitzats, no ho hem explicat. El Senegal està distribuït d'així, que jeràrquicament hi ha oftalmòlegs, entremig, entre els ortoptistes també hi ha els tècnics de salut ocular, que són com infermers que han rebut una especialització en tenir cura dels ulls. Per tant, són els que realment ara potser estan intentant arribar o el Ministeri els està distribuint a tot el país. Aleshores, alguns hospitals en tenen, alguns hospitals no, alguns hospitals el tenen i com el que ens deixaven de Kupentum, que és la ciutat més propera a Maca, doncs potser ell no tenia un autorrefractòmetre i nosaltres sí. Llavors, amb una càrrega ens va arribar una altra, va dir, ostres, què us sembla si aquest me l'emporto jo? Llavors, que falten equips a tots els nivells, fins i tot en els llocs on sí que hi ha un tècnic de salut ocular. I més enllà d'aquí ja és l'accés a la salut visual amb ulleres,
que les òptiques doncs, són negocis que són costosos, que és molt més fàcil muntar-la a Dakar, per tant es formen potser en centres de formació i després el que faran és muntar-ne una on tenen més possibilitat de tenir negoci. No? Llavors el que fan algunes empreses és fer una miqueta estructures que no són de muntatge, sinó que són venda d'ulleres, i llavors fan fer els muntatges a la capital. Una miqueta com aquí s'està ja anant, que a vegades les òptiques no tenen taller. Aleshores, allà també fan aquesta versió i, per exemple, Belingara, que és encara més enllà de Maca, vam anar a visitar un centre de salut ocular i la proposta que ens van fer és fer un taller, perquè, clar, nosaltres anem veient on podem anar actuant a posteriori, perquè realment hi ha mancats de tot arreu, però llavors fem una prospecció una miqueta, diguem, què hi ha, i el que vam veure és que hi havia una empresa que el que havia fet és això, proporcionar una venda d'ulleres amb les graduacions que li plovessin dels oftalmòlegs de la regió, els tècnics de salut de la regió, i llavors feien fer el muntatge a Dakar i tornava el muntatge en uns dies. Però s'estan espavilant en aquest sentit, però realment després falta que la gent vagi a graduar-se, que el puguin graduar, i això també és una corrua, perquè a vegades potser no hi ha el tècnic, potser està a quilòmetres i les persones no tenen els mitjans. Llavors, nosaltres ho hem palpat i hem vist que hi ha voluntat i oportunitats, però realment quan més t'allunyes, més desert està en aquesta àrea. Almenys és una evidència. Sí, yo creo que también, no sé. Sí, endavant. Sí, yo creo que es importante ver de la parte de la población rural, ¿no? De cómo llegar a un lugar, cuánto cuesta, la dificultad para las mujeres, por ejemplo, ¿no? Que están en casa, ¿no? Que trabajan en casa. Tal vez usted puede explicar un poco más este lado de dificultad para llegar a un centro de atención. ¿Sí? Qui vulgui continuar, endavant, amb tota la llibertat. Sandra. Només volia afegir una cosa i reprens. Volia afegir que no només a la zona rural, sinó que també ens vam trobar als barris perifèrics de la ciutat, que també hi ha una mancança d'aquest accés a la salut visual. Aleshores ens vam trobar, de fet, amb el coordinador de la salut visual, amb el doctor Badian, ens vam trobar a l'Hospital de Llambel com a una mica referència a una possible actuació per deslocalitzar, descentralitzar encara més el recurs d'una atenció a un barri de la perifèria. Això volia afegir. Abdoulaye, endavant, que crec que volies dir alguna cosa. Sí, vale. En primer lugar, agradecer esta invitación de la CASC, de la Coordinadora de Estacions Senegales de Catalunya. Ja no soc el president, fa 10 anys que jo vaig presidir la CASC i després ho vaig deixar, però com actiu de l'entitat. I després d'això, dir que a Senegal la veritat és que és complicat d'arribar en alguns llocs del país per problemes d'infraestructures i altra cosa també que hem de parlar és la cooperació internacional. Per exemple, amb l'Ajuntament de Terrassa i en altres llocs de Catalunya, perquè la coordinadora som unes 90 entitats que toquen gairebé tot arreu del país, que és Senegal, de Salt, de Barcelona, de Terrassa. Tenim entitats que volen col·laboració amb aquestes ONGs que estan treballant al país. Per exemple, podeu arribar a llocs del Senegal a partir d'aquí. Perquè nosaltres, des de la CASC, volem ser un pont entre Catalunya i Senegal. I volem treballar amb totes les entitats, amb totes les persones que volen actuar de solidaritat amb el nostre país. Doncs jo crec que el que esteu fent és algo molt interessant i tots ganem. Tots els de Senegal que estem aquí som part que volen sempre ajudar el país d'origen. I l'esteu fent vosaltres per nosaltres. Jo crec que hem de compartir i treballar junts per arribar als llocs que potser no sabeu
qué necesitas tienen. Pero nosotros desde aquí podemos ayudar para informar, para comunicar entre nosotros y diros, por ejemplo, pensamos que en aquel lloc necessiten més coses d'aquest que aquest. És només, de moment, jo volia dir això i anem parlant. Gràcies. La veritat és que t'has avançat a la pregunta que jo et volia fer, perquè et volia fer justament aquesta pregunta. Et volia dir, vosaltres, que sou una comunitat de senegalesos tan gran a tot Catalunya, de fet ens has dit que sou 90 entitats. Sí, 90 entitats, més de 90 entitats. Més de 90 entitats. Sou un vehicle interessantíssim per poder treballar en aquesta, com d'intermediaris, no? I de fet, abans em sembla que l'Estel ens ha dit que va haver-hi un projecte que va néixer de la cooperació entre les entitats que estan aquí a Catalunya i les d'allà. Vull dir que et volia preguntar això, però ja m'ho has acabat de respondre. És a dir, com vosaltres podeu fer aquest intermediari, no? Perquè teniu famílies que estan vivint a Catalunya, però que tenen contacte amb altres familiars que estan encara vivint al Senegal. I coneixeu la realitat d'allà. Nosaltres no, vosaltres sí. Llavors, aquesta és la gran riquesa. Molt bé. Llavors, també volia preguntar-li al Cisco, com a representant de la facultat, que, de fet, home, nosaltres hem d'agrair que la facultat sempre ha estat apoyant a totes les iniciatives que han sortit d'aquí en cooperació internacional en visió, tant des d'Òptics pel Món, des d'Ocularis i des de la càtedra UNESCO. Però et volia preguntar, actualment, Cisco, els estudiants i els professors s'impliquen i quines dificultats us trobeu? Clar, jo voldria pensar que la implicació de la facultat és infinita. Al cap i a la fi, qualsevol òptic optometrista que pugui acabar a una ONG catalana com Òptics per Món o Ocularis segurament ha passat per la facultat. O sigui que ja ens porta a l'ADN, per dir-ho així. I de professorat sí que és més fàcil seguir si realment està involucrat o no. Tu mateixa, Laura, ets un referent de cooperació internacional a la casa. L'Aurora ja ens ha explicat la seva experiència, a més. La Lluïsa també està, Lluïsa Quevedo, està molt involucrada amb Òptics per Món. I el Lluís Pérez, que el tenim per allà darrere, també amb Ocularis. I, de fet, el Carles Fresno, que és professor del màster en optometria pediàtrica, també està molt involucrat amb Ocularis, o sigui que el professor està molt implicat. Jo crec que amb l'estudiant costa més, no per part d'ells, en absolut, sinó perquè, com també és comprensible, per poder desplaçar-se al Senegal o a qualsevol altre país, s'ha d'anar amb tot. Amb tot no vol dir amb tot el material, sinó amb tota la formació al màxim de completa possible. I, òbviament, els perfils més demandats són ja un cop us gradueu, ja teniu el títol d'òptica i optometria, o bé ja esteu fent el màster. Així que ja aprofito per ficar la falca publicitària. Si hi ha alguna acció en què us podríeu beneficiar d'estudiants, encara que sigui d'últims graus, però que siguin encara estudiants, jo crec que també de cara a vosaltres seria una manera d'allà enxampar-los i que ja, com deia l'Ester, que de vegades és difícil que continuïn en el voluntariat, doncs, quan més joves els agafeu, jo crec que serà encara millor. Molt bé. Després també us voldria parlar de recerca. Us voldria parlar tant a Ocularis com a Òptics pel Món, perquè voldria saber si tenim la possibilitat de fer alguna recerca basada en la vostra feina, o pel contrari, no anem dirigits cap aquí. Què em podeu explicar? Vinga, Caterina. Nosotros, sí, primero la reseña es muy importante, la investigación es muy importante en la salud ocular y en los países donde estamos porque no hay muchas investigaciones y cada vez que estamos haciendo crecer el conocimiento sobre las necesidades y las posibilidades que hay de llegar a una salud ocular máxima. Entonces nosotros sí que lo hacemos porque estamos en... Otra vez, perdona. Si no hablo más fuerte. Nosotros estamos vinculados con el máster en optometría pediátrica de la Fundación de la UPC. Por lo tanto, desde 2 años tenemos alumnos que vienen con nosotros a Senegal a hacer el trabajo final de máster. Y de ahí sacamos una investigación. Ellos hacen una investigación. Han venido ya el año pasado 3 personas y este año van a venir 2, yo creo. 3 también. 2. Y por ejemplo, de esto, ya
primero han hecho una investigación para la universidad, pero luego nosotros utilizamos este material con ellos para hacer publicación. Por ejemplo, ahora, lo voy a leer, acabamos de recibir una aceptación de un póster científico titulado Capacidad diagnóstica de la agudez visual en el cribado de una población pediátrica en el África subsahariana. Y es muy importante. ¿Por qué? Porque aquí el material que usamos, la manera que los modelos que tenemos de trabajo no son los mismos que en Senegal. Y es importante que en Senegal se pueda desarrollar sus propios modelos de investigación para la salud ocular. Y para el momento, pues hacemos un intercambio norte-sur, ¿no? Donde ellos vienen, aprenden del terreno, investigan y también, esperamos que un día haremos también que sea las investigaciones de Senegal hacia Senegal que se desarrollan más. Estel, Sandra? Gràcies, Caterina. S'escolta bé? No. Sí? Bueno, doncs nosaltres pensem que és tot un repte. És tot un repte i el Miquel Carrillo ho ha dit així en un moment presentant el documental de les realitats que tenim i que vivim cadascú en el seu món. Un món i el nostre món de la recerca, les dades, els textils, la manera de recollir informació, per què nosaltres volem exposar tots els pòsters per donar veu també al treball d'altres països on actuem. I la realitat allà, doncs, és una altra, molt diferent, que ens trobem o els que portem molts anys en cooperació i tornem a terreny o els que inicieu terreny tot just en acabar la carrera. Totes aquestes realitats, per això creiem que és el repte de guardar informació. És una tonteria, però com es fa un Excel per recollir informació? Només això, que nosaltres ho tenim molt de la mà, recopilar aquesta informació i com la volem recopilar, no és la mateixa, o potser ells no tenen la mateixa manera d'aquesta intenció de la recerca. Però anem en camí, en recopilar entre tots de les nostres maneres i comunicant-nos, que també ha sortit la paraula forces vegades. Diria, un apunt és, per exemple, la insistència des d'aquí en l'anàlisi per la perspectiva de gènere, que és important, però a vegades era com, i digue'm quants homes i quantes dones. I, ostres, és que potser per ells, és persona, no? O sigui, i no ho han percebut com que és superimportant que puguin discriminar quants homes i quantes dones, no? O sigui, i sobretot recordeu-vos d'analitzar-ho amb aquest aspecte. Això un apunt. I l'altre era l'oportunitat que tindríem a partir d'ara en intentar, arrel d'un estudi que vam fer poblacional molt petitó, en el que vam constatar, perquè ens acompanyaven a aquesta campanya les metgesses d'Amics de Volem-ho, i vam aprofitar, elles van formar una miqueta amb discriminar els signes de tracoma, i vam aprofitar que fem una campanya per fer una avaluació en aquest sentit. I es van constatar uns nivells alts de tracoma i, a més ens van donar permís perquè les persones volien fer una distribució massiva de medicaments, però no ens van donar el vistiplau. Van dir, no, només els que tinguin els casos positius i, a més les seves famílies. Vam arribar a això, però clar, això reportava uns nivells molt més alts dels que deien que a nivell de país hi havia. O sigui que, per una banda, hi havia els estaments que s'estaven reunint i deien que el tracoma s'estava erradicant o han dit fins i tot que s'havia erradicat. Ostres, però perdoni, aquí hi ha un paperet que
l'hem de validar, és a dir, ho hem de fer millor. Però que hi era l'evidència, que sí que n'hi havia de signes de tracoma i, per tant, que no està erradicat. Aleshores, presentar-li aquest model i aquests resultats, de dir, vale, accepto fer un estudi ben fet, amb més gent, i aprofitaríem una campanya que faríem a escolars. Ens van dir només a persones que tinguessin signes, molèsties, nens que d'això. Vam decidir, no, sisplau, a tots. Perquè a vegades ja... Però anem matisant i anem acotant-nos i a partir d'aquí per treure dades per revertir-les en ells, com dius tu, d'ells a ells. O sigui, nosaltres ens quedem en aquest punt de dir, si ho fem, farem en aquest sentit. L'altre seria analitzar dades, en el nostre sentit de dir campanyes que fem, campanyes que analitzem, conclusions. I les conclusions són bastant ràpides a nivell de graduacions, que poblacions escolars són força sanotes. O són molt greus, els casos, o en general molta miopia. Hi ha molts estigmatismes molt alts, com altres comunitats sí que doncs no. Llavors, bueno, hauríem acabat bastant els estudis, però es poden seguir fent, I la idea és això, vincular. Hi ha persones que volen fer doctorats, que ens truquen i parlem, aviam en quin sentit podem, no, Lluïsa, aquella noia. Però clar, és difícil a vegades casar, com els oferim totes les poblacions, veniu, i potser ho voldríem fer més aquí a nivell de Catalunya. Llavors, és qüestió d'anar construint espais per poder-ho fer. Molt bé. Abdoulaye, volies dir... perdó. Lo que me gustaría añadir es lo de la realidad sociocultural de África. Eso también es un punto clave que hay que tomar en cuenta, porque hay gente que viven en pueblos y no les gusta salir del pueblo, aunque estén mal altos. Yo creo que es enfermos. Entonces, ahí hay que, si se puede trabajar con los hospitales móviles, por ejemplo, para ir encontrarles en su lugar. Yo creo que esto también podría servir mucho. Porque hay muchos que están enfermos, lo saben, pero por miedo, por no salir de su entorno habitual, se quedan hasta la muerte. Eso es un punto que he notado también en mi país, que está pasando. Porque hay hospitales regionales que están en las regiones, por ejemplo, hay 15 regiones en el Senegal, y 14 o 15, sí. Y ahí, por ejemplo, hay algunos que por pista de producción no pueden llegar al hospital. Porque a lo mejor lo hacen a un caballo o esto no pueden. Con su salud no pueden. Con la edad no pueden. Y finalmente se dicen, a mí me da igual, voy a morir ya, y entonces no hace falta hacer esfuerzo de curarme. Esos son mentalmente algunos que lo piensan así. En la nostra experiència, com que veníem d'un lloc molt petitó i anàvem cap a un hospital, sabíem la realitat i dèiem, ostres, campanyes d'operacions de catarata arrel de les revisions que havíem fet i que arribaven a la meitat, clar, esperant que arribin, no? I llavors, això era... La veritat és que ho portaven com bé, perquè diuen, bueno, és habitual. Aquí és habitual que no arribin, no? Sí, sí. Llavors, la idea de revisar-los, llavors la idea de fer campanyes als posts, llavors intentar... A vegades el problema són els mitjans. Llavors, si els hi proposes cèntims per poder fer una campanya, ja la faran. I llavors és ajudar-los a poder-la fer amb la seva gent. Els screenings els van fer... Bueno, ara n'hi ha alguna que l'han fet sense nosaltres, però sí que necessiten els cèntims. Llavors és un problema endèmic, però sí que animar-los a aprofitar els mitjans en telemedicina, perquè és una trucada, que el del post de Santé sàpiga que pot trobar el de l'hospital per resoldre-li un dubte. Formacions més als posts dels infermers en cap perquè tinguin mitjans per respondre a la... I llavors a la gent sí que arriba al post, no? I llavors sí, potser sí que es va familiaritzar una miqueta amb l'accés a la salut, amb entendre que té possibilitats de trobar una solució, però a vegades es frustren de dir, bueno, jo aniré allà i no em diran pas que em donen una solució, no? O que haig d'anar a 5 hores i això no ho faré pas, no? Llavors, és dir, bueno,
poc a poc anar arribant i anar convencent o que també creguin que és possible que mereixerà la pena que arribin fins a l'hospital. Però clar, l'hospital ha de donar resposta. I tot és una mescla, però bueno, a poc jo espero que es vagi construint i, no sé, farem el que podrem. Yo quería solo añadir algo sobre la investigación en general, porque claro, hay muchos tipos de investigación. Hay una que es pequeña, como hacemos, ¿no? Desde el terreno, pero hay también que realizar que en algunos países y en muchos países es muy difícil tener datos, pero muy difícil, ¿verdad? Y porque hay comunidades que son muy lejos, que viven muy lejos, que no entran en contacto. El coordinador el MISAO no tiene dinero para ir hasta allá, para pagar gasolina, para pagar un coche, para tener un chofer que le lleva allá, etcétera, etcétera, para dormir, para comer, para volver. Entonces, una lucha de las ONGs, ¿no? De las entidades, es tener datos, porque es muy importante, porque cuando queremos hacer algo, queremos hacer una investigación, necesitamos los datos. Y para el momento, en muchos países en desarrollo, pues no es posible tener datos. Se ve hasta la IAPB, ¿no? Que es como la OMS de la salud ocular, ¿no? Es la Agencia Internacional de la Salud Ocular, que tenía datos de 2021, yo creo, o 2019 a veces. Y si miras algunos países, desde 2016. Entonces, a veces es difícil poder hacer una investigación grande, por lo tanto, nosotros tenemos que empezar con investigaciones pequeñas donde nosotros recolectamos los datos y podemos trabajar esto. I Cisco. Sí, endavant. ¿Sabes? El problema también es que no hay una historia médica en la salud pública. Eso es un problema. Porque aquí, si pasas al metge, dona la seva identificació, el DNI, el NIE, i ja tenim la seva història. I nosaltres, la gent que té recursos, que poden passar a la clínica privada, aquesta gent sí que tenen una història mèdica. Per als altres, no. Hauria d'anar al mateix lloc per tenir aquesta història mèdica. Això temps si podeu ajudar d'algun modo per treballar això, jo crec que seria molt important per Àfrica. Una pregunta, ¿toda la gente tiene DNI? ¿O porque hay algunos países donde hay niños que aún no tienen DNIs? Sí, porque es verdad que hay algunas zonas, por ejemplo, no hacen automáticamente la declaración de nacimiento. Esto yo lo he vivido en algunas zonas en Senegal. Por ejemplo, a la hora de entrar a hacer la escuela primaria, para la inscripción, hay algunos que tardan para hacer inscripción, por eso. No lo sé, pero el Estado, el gobierno, desde el Ministerio de Justicia, a veces organizan foros, lo llaman foros, para inscribir a la gente que no tenía. Pero no es cada año. Por ejemplo, pueden hacer este año, el año que viene no lo hacen, porque son costes de dinero, porque tienen que ganar en todos los sitios, en los pueblos para hacerlo. Pero es exacto. A veces sí, pasa esto. De ahí viene que no hay datos y de ahí viene que Sí. Pero normalmente a partir de los 18 años tienes que pedir la tarjeta de identidad. Está como el pasaporte. Pero hay gente que no lo cumple. I Cisco, a la Facultat d'Òptica i Optometria estem formant en recerca, en aquest tipus de recerca. Què fem? Tot es vehicula sobretot a través del CCD, que és el Centre de Cooperació per al Desenvolupament, sobretot la impulsió de la recerca. Allà, doncs, qui vulgui, ja sigui professorat o entitats externes, com poden ser ocularis òptics pel món, sempre de la mà d'algú que formi part de l'OPC, poden demanar, presentar, es convoquen uns ajuts, es presenta un projecte i s'atorguen els diners necessaris. És una convocatòria competitiva, hi ha projectes que s'accepten, projectes que no, demanes tant, s'accepta una miqueta menys, però al cap i a la fi s'intenta impulsar d'alguna manera aquesta recerca en el desenvolupament. Això en quant a l'impuls de la recerca que podem fer tant
a nivell de la facultat com a altres accions que es fan a nivell UPC. Tot es vehicula a través d'aquest centre. I quant a la formació, avui dia també es fa a través de la UPC com a institució. Està sobretot enfocada en personal, diguem, gent de la comunitat UPC, ja siguin estudiantat, professorat o inclús personal de servei i administració, que vulgui, que hagi decidit ja anar a fer un voluntariat, ja sigui a nivell local o internacional. Es forma en aquest sentit més, podem aspectes més pràctics, no tanta una formació específica sobre recerca en desenvolupament. Poder això encara és una tasca pendent, com ja proposava abans, que es podria introduir d'alguna manera, ja sigui alguna optativa, però segur que algun membre del professorat que ja està més involucrat, sigui quina sigui l'assignatura que imparteixi, segur que en algun moment ho ha arribat a comentar. Voldria afegir, com a professora de la facultat, que hi ha un parell d'assignatures en la diplomatura, perdó, en la carrera, que són de nova implantació des del nou pla d'estudis, que són epidemiologia i salut pública, des d'on s'intenta treballar tota la recerca que es faci en l'àmbit de la salut pública, que per descomptat en els països en vies de desenvolupament i la cooperació al desenvolupament és part d'ella. Però tens raó que hi ha els aspectes concrets de cooperació pel desenvolupament. La cooperació pel desenvolupament és una disciplina molt complexa i amb gran dinamicitat, és a dir, no és gens estàtica. I ha anat evolucionant molt al llarg dels anys. I tots nosaltres, els que ja hem treballat, ens hem trobat que hem fet un tipus de cooperació més passional que estructural. I això ens ha donat lloc a reflexionar i a anar modificant la manera com fem la cooperació. Sort ne tenim que les entitats que ens subvencionen des de l'Ajuntament de Terrassa, des de l'Ajuntament de Barcelona, des de la Generalitat de Catalunya o des de qualsevol entitat d'aquestes que subvencionen, també fan una pedagogia en aquest sentit, generen plans estructurals, estratègics i ens indiquen com s'ha de treballar. Perquè realment formular un projecte, què us sembla? No està mal, eh? Formular un projecte de cooperació no està mal. És molt complicat, però no tan complicat com executar-lo i després justificar-lo correctament, que això sí que és la bomba, perquè no només tens que fer un marc lògic complicíssim, sinó que després el tens que complir. O sigui, a 2 anys vista, per exemple, etc. Vull dir amb això que la cooperació pel desenvolupament és tota una ciència que es treballa poc, que nosaltres en la nostra facultat vam tenir com a assignatura optativa durant molts anys, perdó, la donava jo mateixa, i és una assignatura que sí, estaria molt bé realment, però és com un col·lateral que aniria molt bé per poder-lo treballar en algun moment. I m'encanta que em digueu que en el vostre màster heu considerat l'assignatura. Genial. Jo crec que anem tancant la taula. Clar, a mi ara jo veig els estudiants i segur que la pregunta que està a l'aire és i nosaltres què podem fer? Sí o no? Doncs jo crec que el que podeu fer ara és acostar-vos a l'Estel, a la Sandra, a la Catherine i a l'Armand i si teniu interès, us estimulen aquestes coses, segurament ells us indicaran quin tipus d'acte, d'activitat es pot realitzar quan ets un estudiant, no quan has acabat, quan ets un estudiant. Molt bé, doncs escolteu-me, ara jo donaria per finalitzada la taula, però mira, allà tenim una pregunta, que bé. No me n'he assabentat, està obert. Sí? Vale. Doncs, si no crido més, no tinc problema jo per cridar. Doncs que tinguem en ment que des de la Facultat d'Òptica o des de la UPC podem ajudar, o sigui, ajudem a que el personal, tant professors com alumnes, puguin col·laborar en tots aquests projectes gràcies al CCD de l'UPC, el Centre per Desenvolupament i Cooperació i Desenvolupament, que són els que al final ens estan, a part d'altres entitats, però que ens financen el desplaçament en si. Llavors, res, senzillament tenir-ho present. Amb el 0,7 de les matrícules, que això també és una cosa que hauríeu de tenir en compte. El seu ajut és... Exacte, i el 0,7 de les matrícules. I del sol. I del sol, exacte, i del salari dels professors. Els aprofitarem bé. Els aprofitarem molt bé. Molt bé. I abans que marxeu, us vull deixar amb l'Estel i amb la Sandra, perquè elles us explicaran que ara tenim una exposició commemorativa, ara tindrem una exposició commemorativa del 30 aniversari d'Òptics per la Bòsnia, Òptics pel Món, que encara segueix treballant i fent molt bona feina, i allà ens veureu amb 30 anys menys, molts de nosaltres,
fent una miqueta de feina per aquests mons de Déu, que no només és a l'Àfrica subsahariana, sinó a altres llocs del planeta. Llavors, Estel, endavant. 2 minutets, 3 o 4. Val. La idea és que ha sigut un exercici que ens hem plantejat durant molts moments de la nostra existència com a ONG. Als 15 anys ens vam parar i vam dir fem alguna cosa. No vam ser capaços. I hem aprofitat el guió dels 15 anys, José, i hem reajustat als nous temps, que havíem pensat 15 anys més, que dius, mare meva, però ha sigut un exercici molt agradable. Ens hem passat molt bé i que seguirem fent-ho durant tot aquest any, perquè tinc l'oportunitat de recollir opinions i visions de totes les persones que han anat passant per Òptics, per una banda, i després per fer un balanç una miqueta de cada projecte, com ha anat, perquè anem tots una miqueta a pinyó, no? Ara és Senegal, ja ens hem oblidat de Burkina. Bueno, no, doncs parem, llavors anem pas a pas a analitzar què ha passat a Bòsnia, què va passar, què se n'ha fet, no? Parlar amb interlocutors i gent que sí que està més propera als que van estar-hi i que es van formar. I ara no us farem el rotllo de tot el que hem fet, per això està a l'Expo, que l'hem hagut de sintetitzar molt perquè teníem moltes ganes de ficar molta info i l'hem hagut d'acotar per no avorrir-vos. Però allà està tot detalladet una miqueta a cada etapa i en el fons això, molt interessant. Un recull gràfic espectacular de fotos de tots els moments que hem, de moment aquí a l'Expo hem ficat les icòniques fetes per fotògrafs professionals que s'han vinculat als projectes, sobretot els primers anys. Els últims anys hem deixat anar una miqueta aquesta part, ens sap greu, ho intentarem reprendre, perquè realment la qualitat és molt diferent. I en aquella època es van fer molt bona feina, llavors les hem agafades com a testimonis gràfics d'aquells projectes i paral·lelament en queden moltes altres que tenim idees de com fer-ho, com presentar-les amb àlbums sobre la taula, perquè tots i cada un que hem anat als projectes ens tenim també els nostres, que també són visions molt guapes del que va ser. Llavors, tot això ho anirem recollint. Ara hi ha l'Expo, que us fa com una visió general de tots els projectes i després què quedarà? La possibilitat de, si tot va bé, cap al novembre intentarem fer una festa. Una festa per invitar tothom, però especialment a tots els que hi han participat en algun moment i allà poder-nos retrobar, que farà molta il·lu poder estar tots, o almenys intentar-ho. No sé, perdó, m'he enrotllat. Jo volia afegir una coseta. En l'any 1996 i posteriores no existien els telèfons mòbils. Per tant, les fotos no estan fetes amb un telèfon mòbil. Les fotos les van fer fotògrafs. I els fotògrafs eren estudiants d'aquí. Això, que ara és el Centre Universitari de la Visió i és una clínica, això era la Facultat de Fotografia. I aleshores aquí sortien generacions de fotògrafs professionals. Aquests fotògrafs, que avui dia són boníssims, són els que van fer els autors d'aquella obra. I per tant, aquestes fotografies que trobareu són molt bones. No estan fetes allò, mira, mentre vaig fent el projecte tiro la foto. No, estan fetes per fotògrafs de debò. Aleshores, val la pena mencionar-los perquè, a més, ells han sigut col·laboradors des del principi i encara avui dia estan treballant molts d'ells amb nosaltres. Oriol Vila, Roger Grasses, jo què sé, Xavi Cervera, perdoneu-me, però vull dir els seus noms perquè s'ho mereixen. Aleshores, la Sandra vol dir alguna cosa. Ja acabem. Jo vull afegir que una mica al fer els 30 anys d'Òptics pel Món, jo a 30 anys no hi era, però fent l'Expo ens ha donat peu a reflexionar sobre com hem crescut tots, tenim canes i això, i com hem madurat, i com ha madurat també Òptics pel Món. Òptics pel Món, projectes d'emergència, agafem la motxilla, agafeu la motxilla i aneu a terreny i, mica en mica, Òptics pel Món va transformant-se, va madurant i Òptics pel Món és Senegal, és formació, és xerrades i reunions amb el Ministeri, és un altre projecte, projectes diferents que han anat madurant durant tots aquests 30 anys. Aleshores, potser els que comenceu, els que voleu tenir el peu allà a terreny, podeu seguir la saga
fins als 50, fer una expo d'un altre format, que no pas que és com el que hem fet, però bueno, doncs aquesta reflexió us convidem a fer-la quan estigueu passejant entre les fotos i entre els projectes d'Òptics 30 anys. Molt bé, doncs escolta'm, només ens queda despedir-nos, agrair-vos la vostra presència, sobretot... Abdoulaye, perdona. Sí, endavant, endavant. Només informar, Molt bé. perquè ja tenim un consulat general de Senegal a Barcelona, perquè abans va ser solament a Madrid, però ara tenim consulat Un general. consulat general a Per Barcelona. si necessiteu algun tràmit, alguna cosa. És a Roger de Llúria. Meravellós. Roger de Llúria, sí. Perfecte. Sí, ara parlem. Molt bé, molt útil. I no ens queda res més que despedir els actors del dia d'avui. Espero que us hagi semblat interessant i us esperem a l'exposició que estarà en el vestíbul de la FOT durant uns quants dies, 15 dies. No ho sé. No ho sabem. Intentarem repartir l'exposició, com és bastant gran, entre el hall de la facultat i també els passadissos del CUP. Així, vagin on vagin, es trobaran l'exposició davant. Molt bé. I en principi, pel voltant d'un mes, si esteu d'acord, jo crec que és un bon moment. Fem 15 dies, canviem i així tothom ho pot veure tot. Perfecte. Genial. Doncs moltes gràcies i fins la propera.